Hi ha molts problemes de consum de substàncies i de trastorn comportamental. Estem alarmats perquè després del confinament cap aquí hem detectat en adolescents sobretot que el tema de les lesions ha crescut moltíssim. Tot passa per lo mateix, no? Per una falta de recursos en temes de salut mental. Hem d'admetre mancances, moltes infraestructures i obra nova que s'hauria de fer, que tot això està contemplant el PISME i que esperem que arribi al terreny en algun moment. Per mi mancaria un centre residencial, perquè ara les persones que tenen que anar a un centre residencial d'adults per conductes addictives tenen que anar a Baix Espanya. Doncs jo crec que aniria bé tindre una aquí a Andorra perquè estaríem més a prop de les famílies. Necessitem al país aquest centre especial perquè, per desgràcia, dintre del col·lectiu amb problemes de salut mental, sempre hi haurà un petit grup, que no és tan petit, que en general està internat fins que se'l tracti, fins que se'l curi i pugui ingressar i tornar a la societat. L'objectiu és possibilitar el retorn d'aquestes persones a Andorra. S'ha d'anar persona per persona, com està psicopatològicament, com està físicament, com està d'arrelat. I a vegades només pensem en més llits quan no és això. Si volem una atenció comunitària, hem de posar persones a la comunitat. És buscar equips d'atenció comunitària. Si creem aquests equips, segurament evitarem ingressos innecessaris. Tenim un torn a 35-38 persones que estan ingressats a centres de mitjana i llarga estada per rebre tractament i rehabilitació fora del país. N'hi ha un projecte des de fa mesos del qual es parla força i que, bueno, esperem amb moltíssim interès a veure què passa finalment, no? Amb un projecte a l'antic seminari de la Seu d'Urgell, i veritablement el PISME sí que contempla la creació d'un model d'habitatge, incloent-hi dos pisos supervisats més, que és un model que seria molt interessant, per 6 més 6 serien 12 pacients, on es podrien reubicar persones que ara mateix estan bueno, en sosteniment pel programa comunitari, residint en pensions o hotels arreu del país, i també, clar, la possibilitat de que aquest centre residencial es pugui ubicar dintre d'Andorra, no? Evidentment. I aquesta situació sí que a mi em sembla molt important, que ha d'estar al primer o segon lloc a l'agenda. Jo crec que hi ha diverses prioritats. I veritablement aquesta és una, el centre polivalent. La prioritat que vam començar, no podem tenir una atenció comunitària sense que la societat tingui una actitud positiva cap a les malalties mentals i les persones afectades. El famós estigma. I aquest és un recurs necessari, però no s'ajusta a la necessitat dels joves. Reivindiquem que fa falta un espai terapèutic únic i exclusivament pels adolescents. I és un recurs que és necessari. Al PISME no, aquest recurs no es contempla. S'ha d'acabar derivant xavals fora d'Andorra. Les famílies pateixen molt perquè el seu familiar està lluny i clar, això pot ser que el puguin anar a visitar dues vegades al mes o una vegada al mes, depenent. Jo crec que quan més recursos de salut, siguin els que siguin, així sigui de salut com de salut mental, tingui el país, millor.